de tornar després de 2 anys a Pobla Llarga, en aquest mateix lloc, a poder parlar amb tots vosaltres en un tema que la veritat és que no ha deixat, en els últims 100 anys no ha deixat d'estar d'actualitat, però que ara, evidentment, en el que veig que està passant al món, que cada volta està de més actualitat. Em sembla que la bèstia no està del tot derrotada i que estava en un lloc ahí esperant a trobar el moment oportú per a tornar. Per tant, és important que fem actes com estos i que parlem, que ens veiem les cares i que fins i tot si fa falta discutim del que està passant, perquè és important que estiguem preparats. Al final, el millor antídot és, diguem-ne, estar educats i estar preparats a nivell mental per a poder respondre a l'embat que el fa la bèstia. Jo volia parlar-vos de moltes coses i si m'allarguen m'ho dieu tampoc, però sí que en principi vaig parlar amb Joan i vaig preguntar de què voleu que parlem? Parlem més del passat o parlem del present? Jo trobo que ara m'agradaria enganxar-me al que he dit el company per a intentar mirar més cap al futur i arribar al final a parlar del present. En principi jo sí m'agafaria el que ha dit ell, perquè continua sent, i a voltes des de gent més de dretes o gent que no és d'esquerres o és que sempre esteu parlant de la guerra civil. I clar, no és que ens agrada parlar d'això, no ens agrada gent, però ens agradaria que les coses estiguin clares i que allò que va ser la guerra, la dictadura, el franquisme, que és homologar a altres dictadures que han hagut a nivell europeu i que així una democràcia passarà comptes com ha de passar una democràcia i que així sí que podrien passar comptes i deixar-ho com un episodi històric, qualsevol altre episodi històric, però que ja no estigui tan present. En aquest sentit, jo, parlant-vos més en una faceta política, sí que volia mostrar-vos un poc com veig la feina que estem fent des de Compromís i des del govern de la Generalitat en aquest tema, i quins són els temes que jo veig en un principi. Jo crec que és important, encara que estiguem en una fase molt incipient, que us parlo de la llei de memòria democràtica que ha impulsat el nou govern de la Generalitat Valenciana, que fa cosa d'un parell de mesos van treure un avantprojecte de llei que encara s'haurà de discutir molt i que segurament, tal com està redactat, encara n'hi haurà molts canvis, i és un avantprojecte de llei que s'ha tret des de la Conselleria de Justícia, que sabeu allò del mestissatge, que és tan Compromís com el Partit Socialista. En aquest cas, per lo que veig, és una llei que més del Partit Socialista, el qual des de Compromís ja també tenim clar que aquesta llei és un gran avanç i que suposa que per a moltes coses, sobretot per a les familiars que estan buscant les restes dels seus familiars desapareguts, suposa un gran avanç perquè disposen d'altres coses, apunta que l'Estat està obligat a col·laborar en la identificació de restes, en la classificació de casos, també en recuperar la història, no només considerar com a víctimes a les persones que ho han patit directament, sinó també als seus familiars, als seus fills, que això es va marcar la seva vida. En aquest sentit s'avança molt. Es parla també, per exemple, d'un tema en la llei, d'un tema un poc escabrós i que a voltes entra i dels mitjans de comunicació, perquè també és un tema molt fosc, que entrem, que és el tema dels xiquets furtats durant el franquisme, que és un tema que també és la democràcia, tal com un govern, un estat com el nostre, que hauria de ser un govern, un estat a l'ús europeu, demòcrata, que no passa comptes en un tema com aquest i que n'hi ha centenars de casos de gent que està dient que els ha passat això i és una qüestió terrorífica. En aquest cas, la llei encara seguirà el seu tràmit. Jo tampoc és que me l'haig estudiat molt perquè no estic exactament en aquesta comissió, però mirant-la un poc per damunt sí que veia que és una llei molt interessant, que ve a complementar la llei que va fer Zapatero en el seu dia, però que sí que es pot com implementar i pensant que es pot anar més enllà i en el tràmit parlamentari segur que en la participació dels altres
partits aconseguint que la llei de memòria democràtica vagi més enllà. Quins són els problemes que presenta? Els problemes que pot presentar, en un principi, encara està discutint-se i les associacions de memòria històrica hauran de ser les primers que ho diguen. Però jo sí que veig algunes coses, com per exemple la visió de que es parla molt de la guerra civil, però que jo penso que hauríem de començar també a tindre una concepció de la memòria no només d'allò que és tràgic, sinó de recuperar totes les històries. I les històries comencen, penso jo, comencen en el que van fer aquestes persones que van ser víctimes i el que van fer en vida. Quines eren les seves il·lusions, quins eren els seus projectes, i així poder començar a recuperar realment la memòria. O sigui, la memòria no és només que van assassinar a tal persona o a tal altra, sinó que s'ha d'haver una recuperació integral que conti quina és la història. I això em vaig donar molt compte ja fa molts anys, quan vaig veure una pel·lícula, realment és un documental dels anys 70, que es diu La batalla de Xile, que parla de, us la recomane, que parla dels últims mesos un grup de periodistes, no sé si eren europeus o australians, no sé, que estan en companyia d'Allende, els últims mesos de govern d'Allende abans del cop de Sadet Pinochet. Clar, el final del documental és el que veiem sempre cada 11 de setembre, que hi ha les imatges aquelles de bombardejant el Palau de la Moneda i com peguen el cop d'estat, assassinen Allende, n'hi ha milers de desapareguts. I és una cosa que hem anat parlant moltes voltes, però també és molt important veure d'on ve tota aquesta gent, què va passar ahir. I en el documental, perquè parla dels mesos d'abans, comença a quedar molt clar què va passar en les mines de cobre, què va passar en les vagues patronals, què va passar, quina il·lusió tenia aquella gent que després va morir o va ser empresonada, que tenia una il·lusió realment de canviar les seves vides, de canviar les coses, de passar d'una vida miserable a una vida digna. Això que va passar en Xile és molt semblant al que va passar així. Sempre és important recordar, en un primer pas, també recordar, perquè jo ho dic sempre, a Pego ja portem cosa en cada 10 anys que celebrem més que celebrem, commemorem el Dia de la República, i sempre anem al cementeri a recordar a les víctimes que van morir en la repressió franquista, en el poble i tal i qual. Però clar, ja portem uns quants anys que ens fan la pregunta. I clar, perquè les fotos que nosaltres vegem de la República en Pego no estan al cementeri, estan a la plaça. I està a la plaça plena. Vull dir que sempre hem fet la pregunta de que si la memòria ha de ser una cosa, no ha de ser una cosa de mort, sinó la memòria ha d'estar viva i ha de ser una cosa de vius. I hem de recordar, i no hem d'anar, penso que més que anar al cementeri, que també s'ha de fer, evidentment, s'ha de recordar, però hem d'anar més enllà i hem d'anar a que la memòria sigui una cosa de vius, a recordar en els pobles què passava en la República, com van haver molts governs progressistes que van intentar canviar el poble, que van donar aigua potable, educació, que van intentar des dels pobles fer cooperatives i que tota la gent poguera treballar, que hi havia moments que els cacics no volien que estaven en un sindicat poguera treballar. Totes aquestes històries és el que la gent jove i les noves generacions han d'aprendre de la història per no tornar a repetir-la. Perquè no es tracta només de dir tu vas matar a tal, ja, però vosaltres vau matar a tal, que evidentment que això també tens que estar clar, no? Però sempre pensa que és important intentar recuperar-lo de la història viva, no? I un altre tema que també, ja no només ho dic per la llei de memòria democràtica, que evidentment li donem tot el suport del món, sinó també per la manera que moltes voltes tenim de pensar el tema este, i és que també a voltes ens oblidem que la dictadura va durar 40 anys i que els assassinats, que les tortures i que les imposicions van arribar fins l'any 77, 78, i que després, fins i tot en pla de democràcia, l'Estat van continuar amb moltes voltes en coses molt fosques, de tortures i d'agressions a la ciutadania. En aquest cas hi ha un problema. Per exemple, us explico el tema que estem discutint bastant a les Corts i que en molts ajuntaments ja s'està discutint i que a voltes porta problemes, que és el tema de la querella argentina. No sé si recordeu que fa ja uns quants anys el jutge Baltasar Garzón va investigar els generals d'Argentina, del cop d'estat de Videla,
per les desaparicions. Allí no es podia fer, però un jutge d'ací, a partir del cas del pare Guidó, que és de Xàbia i tirant del fill d'espanyols que estaven allí i han sigut assassinats, aconsegueix tirar avant una acusació. Recordo que Pinochet va estar detingut i tal. Al cap d'uns anys es fa a la inversa, perquè evidentment si la justícia és internacional de tots. I una jutgessa d'Argentina obre diligències contra antics torturadors franquistes que encara estan vius, perquè van cometre els seus actes de tortura en els anys 70. I molts ajuntaments se sumen, s'està promovent una querella de molts ajuntaments, una querella popular per a tirar avant, per a donar suport a la querella argentina. Què passa? Que evidentment ens trobem així en un problema, fins i tot pot ser legal, i un problema polític també, molt important, que és la llei d'amnistia. Que a partir d'un moment hi ha una llei d'amnistia i se suposa que no poden haver accions legals contra la gent. Evidentment hi ha un debat legal que és interessant i tal. Per aquest costat, per l'altre costat vegem, i això em permetia anar parlant de l'actualitat, com la mateixa llei d'amnistia no té ninguna força per portar una persona a la presó per fer tuits contra Carrero Blanco, que va ser, evidentment, que va ser víctima d'un atemptat, però que els que el van matar se'ls va amnistiar, producte de la llei d'amnistia, i que 40 anys després, perquè una persona fa un tuit, la fiquen a la presó per un delicte que ja estava amnistiat, és realment molt difícil d'explicar des de l'estat de dret i des de l'estat democràtic. També, clar, això ens permet veure que d'alguna manera aquestes sentències no s'haurien pogut donar, o era impensable que es donaren als 80 o principis dels 90, però en el qual dona la sensació que estem tinguent, com que anem cap arrere en moltes coses. Bé, jo no vull allargar-me molt més, volia explicar-vos un poc per damunt el que està fent en les Corts en el tema del feixisme i de l'actualitat. És evident que per el que està passant a França, als Estats Units, el que passa en el terrorisme islàmic, el que passa a molts llocs d'Europa, sobretot d'Europa de l'Est, amb molta presència de l'extrema dreta, fa que així puguem esperar que en un moment o altre puguem tindre més problemes dels que tenim encara un dia amb un govern tan de dretes com el PP al poder. D'alguna manera també podem pensar que, com ha fet sempre el poder, el dia que veiem realment perillar el poder i que els partits de tota la vida ja no els donen per a més, podien activar aquesta clau que sempre ha sigut l'extrema dreta, que al final a qui ha recolzat, encara que a voltes tenen un discurs obrer, a qui recolza, evidentment, és als grans patrons, que no volen perdre el poder davant del bloc progressista que intenta guanyar més sectors de poder. En aquest sentit, vegem com en el que estem... Jo m'agrada explicar-vos un poquet bé, que des de les Corts, pel que està passant avui dia, i que canvia d'alguna manera de cara al feixisme i que ara es basa molt més en les actituds racistes, en allò que venen a furtar-nos la faena i en actituds també d'odi en general, contra tot aquell que és diferent, siga homosexual o fins i siga homosexual, transsexual, per ser feminista, per ser fins i tot, i un altre delicte d'odi que no es veu molt però que està molt present, que és la fòbia, que es diu la purofòbia, la fòbia als pobres. És una cosa que cada volta vegem més i que molt del racisme és realment la purofòbia i és fòbia cap al pobre. Nosaltres allí vam anar a parlar amb la Fiscalia Antiodi, que són 3 dones, 3 fiscals de la ciutat de València, que tracten els delictes d'odi, ens van dir quines eren els seus problemes i les seves reivindicacions per a poder anar tractant millor aquest problema i vam intentar actuar. Una d'elles és que demanar a l'Estat que faci una llei integral contra els delictes d'odi, que seria molt interessant perquè partint, això diuen els fiscals, que partint de la llei integral contra la violència de gènere, que evidentment és una lacra que encara parteix aquesta societat,
però que d'alguna manera la llei integral que es va fer des del Partit Socialista sí que està funcionant en molts aspectes i que pot ser un bon model per a tractar altres violències, tendències d'odi i que pot donar moltes armes a la Fiscalia i a l'Estat en general per a lluitar contra aquest tipus de delictes. També ens demanaven que implementaren els programes d'estudi, hores i també valors al final contra els delictes d'odi, que per cert, no ho he dit abans, però la llei de memòria democràtica de la Generalitat també permet parlar d'introduir en els plans d'estudis memòria històrica. Jo, per acabar, el que volia dir també, i posant un exemple, i per a parlar del feixisme i com l'hem de combatre. Vegem que el que passa a França, el que passa als Estats Units, vegem una imatge nova del feixisme i és una miqueta diferent al que estem acostumats així, que és sempre d'un feixisme ultraconservador, molt clavat dins del que és el sistema, amb molta relació amb els sectors més conservadors de l'Església Catòlica i que d'alguna manera s'ha anat transmitint de pares a fills durant molt de temps i tal. El que està passant a Europa o fins i tot als Estats Units, en part, té una part d'això, però no és el mateix. En el qual, a voltes pot ser més perillós, perquè pot seduir més a més capes de la gent jove, que en principi del vell feixisme caspós, de la camisa blava i això, no volen saber res, però que dels nous feixismes poden enganxar-se millor. En això, pense que és important combatre-ho sempre des d'un punt de vista, diguem, des d'un punt de vista social. On va dirigit aquest discurs és sobretot a capes pobres o de la classe mitjana de la població que han estat empobrides en els últims anys per les retallades dels governs liberals i que deuen, com han de compartir espai a voltes amb immigrants, i a aquestes persones els entra molt més el discurs racista i feixista de que els immigrants venen a furtar-nos serveis socials, llocs de treball, etc. Quan al final n'hi ha moltes estadístiques que demostren que el que paguen els immigrants a l'estat així en impostos és molt superior als serveis que reben. A més, evidentment, sense immigrants en el moment diguem-ne que n'hi havia així una bombolla immobiliària i tal, se'ls va utilitzar molt i molta gent va guanyar molts diners gràcies a això. Però, clar, contra aquest discurs fàcil de que els immigrants venen a furtar-nos el pa, hauríem de fer un altre discurs, i és que un altre discurs que vagi més enllà fins i tot del valor principal que tenim tots i que és evidentment irrenunciable de que totes les persones són igual, que no n'hi ha fronteres, que els drets bàsics han de ser per a totes les persones del món igual, i aquests valors s'han de mantenir sempre. Però s'han d'emmarcar sempre dins d'un programa i un discurs social que sigui creïble, que sigui entendible i pel qual les classes socials que més estan patint, les d'ací, confien evidentment en la teva proposta i no en la proposta que fa Jean-Marie Le Pen o que fa l'extrema dreta. En aquest sentit, és evident que el poble francès, l'esquerra de França o els demòcrates han d'anar a votar contra Jean-Marie Le Pen per a que no guanyi les eleccions. Però també està clar que no ajuda gens que des dels sectors centristes, liberals o fins i tot socialdemòcrates passen tota la campanya d'alguna manera insultant a l'esquerra, insultant a la classe obrera i sense fer ninguna proposta que realment arribi a aquests barris degradats, a aquests pobles degradats que al final acaben optant per l'extrema dreta. Jo penso que si n'hi ha un cas, i volia ja anar acabant, que jo el veig en el meu poble i segurament així una bola llarga i en la Ribera serà semblant. Que és el cas de les empreses de treball temporal al camp, sobretot a l'hora de collir. Com hi ha molta gent que s'està queixant perquè tot li ho donen als immigrants. Els immigrants treballen, tota la gent que treballa allí treballa en les condicions indignes. Sabeu que les empreses de treball temporal en aquests moments el 50% d'operari de la producció al camp està portat per empreses de treball temporal. La gent que treballa allí sol treballar en les condicions indignes. Què passa? Que els que són immigrants els exploten al doble que els que són d'ací. Explotats estan tots.
I això, al compte de... Això és un cas molt gràfic, molt fàcil d'entendre, no? Al final, quina és la solució? Demanar condicions de treball dignes per a tots, que és el que defensem nosaltres, i que això ha de quedar clar, però si des dels partits, que estem a les institucions, des dels moviments socials, no tenim un programa social clar en aquests temes, doncs sempre pot passar que siga el discurs, el discurs fàcil, el discurs fanfarró, el discurs d'extrema dreta, de que la culpa la tenen els immigrants que venen a fotre-nos la feina. Dius, no veus que un immigrant és un pobre mort de fam i que tu, que realment el que t'estàs posant és el de dalt. En aquest sentit, hem de tindre clar que no val només dir que totes les persones són iguals, sinó que a més hem de tindre un programa social i una visió econòmica que pugui integrar a tot el món. Pensa que aquesta és la principal vacuna contra els moviments d'odi, contra l'extrema dreta, contra el feixisme. També dic que jo recordo, abans de la crisi, cap a l'any... Bueno, a principis de... encara l'any 2009, 2008, 2010, n'hi havia una onada bastant creixent al principi de la crisi, no abans, sinó al principi, els primers anys, de començar allò de donar-li la culpa als immigrants. Jo recordo que tenia un bar i treballava en un bar i veia les converses de la gent i anava un poc per ahí. Hem tingut un poc la sort de l'estat espanyol, que evidentment això no és una qüestió de sort, que nasquera el 15M, que aquest naixement del 15M d'alguna manera va emmarcar que la gent veguera quins eren els que tenien la culpa de tot el que estava passant i que la culpa venia de dalt i que no venia de la gent de baix, de la gent més fràgil o de la gent més pobra. I això va aturar un poc aquest missatge, perquè el relat que va començar a donar-se va ser un altre. Però evidentment ha passat el temps i políticament han passat moltíssimes coses i la bèstia continua estant ahí, pot eixir i pot atacar i està camuflada evidentment des del Partit Popular. El Partit Popular té molts tics d'aquella època, té molta gent d'aquella època. La gran diferència és que ells accepten i es posen al servei de lo que diga la Unió Europea, de lo que diga Merkel, etc. I per tant tenen una cara molt diferent a la que pugui tindre Le Pen en aquests moments, però tota la història tot està anant molt de pressa. Vegem a Europa, com he dit al principi, que estan passant moltes coses i evidentment l'antídot és l'educació i, com he dit abans, l'antídot és emmarcar les nostres propostes dins de la inclusió, dins d'un món en el que capiem tots, que no es queda ningú fora, però que evidentment vagi més enllà del postureo que moltes voltes està demostrant l'esquerra europea, inclús espanyola o valenciana, que és un postureo que pot quedar molt bé, però que ens podem deixar en terra, no podem deixar a ningú darrere, perquè és quan després convé els moviments d'odi. I bueno, jo no volia dir res més, moltes gràcies per haver-me convidat, està molt a gust i bueno, ja estic tornant a la Pobla. Moltes gràcies. Si em permetiu, torno a agarrar el micro uns minutets per a, conforme veia, comentava jo també, l'educació és importantíssim, ho comentava ell també. Estem ara esta setmana, avui mateixa, el dia 5, en concret se va celebrar ara en el 2017, enguany 72 anys de l'alliberament del camp de concentració de Mauthausen, conegut a tot el món com el camp dels espanyols, que està la foto quan van arribar els americans a alliberar-los, les tropes antifascistes espanyoles saludaven a les tropes que arribaven a alliberar-los. Avui es troben allí a Gusen, a Vincent, als túnels, a Mauthausen, espanyols, per a commemorar, per a recolzar aquesta celebració que se fa tots els anys allí i participen xavals, participen instituts. Si no m'enganye, enguany el Cimarro deixat va estar allí present. Normalment en aquests anys quasi sempre l'Amical de Mauthausen, la seu està a Barcelona i sempre han sigut instituts al voltant de catalans, al voltant de Barcelona que han participat. Jo vaig estar l'any 2015, era el 70 aniversari,
i la veritat és que quan xafes el que són els camps i te n'adones que al final allí, en llocs on estaven pensats en un principi per 10 persones n'hi havia 100, i quan veus en les condicions en què van acabar la vida, torno a repetir, persones com nosaltres, veïns propis del mateix poble, en professions com la dels nostres avis, jornalers del camp, que al final van ser apartats per lo que eren, perquè no estaven allà dalt, sinó perquè eren els que estaven baix. Quan xafes i quan ho veus és quan te n'adones que el feixisme l'únic que comporta és odi, és mort i que cal desterrar-ho sí o sí. Ara quan desconnecteu al Facebook veureu que hi ha un comentari del regidor de Ciudadanos d'ací de la Pobla Llarga, ara en aquest moment, en directo, perquè s'ha repartit un butlletí socialista, l'Avant, i ahí se donen les gràcies a Esquerra Unida, Compromís, per supost, per la participació, per el recolzament de lo que ha comentat antes, d'este acte, que ja és el segon any que celebrem al cementeri, perquè és allí on hem fet el monument, on hem posat la placa en el nom i cognom dels 11 afusellats, i allí faltaven part important de regidors de la corporació municipal. No n'hi havia cap del Partit Popular, i ne són 3, i no n'hi havia cap de Ciudadanos, i ne són 1, en total 4. Això ho hem criticat, ho criticarem, per a nosaltres tic antidemocràtic. Què demana sempre la dreta? Demana que se facin actes per a recordar a tots, Jo, en la meva intervenció en aquest acte del cementeri, que vaig fer també, vaig parlar sobre este projecte de llei de memòria ací a València, vaig deixar clar que n'hi ha que la memòria n'hi ha que tindre-la present i que n'hi ha que recordar que les víctimes, que són totes, unes sí que han tingut reconeixement. Per exemple, jo també vaig fer una altra biografia, la de Vicente Ferri Calatayud, germà de Paulino Ferri i d'Emilio Ferri, morts els dos per la repressió republicana. Però aquestes dues persones, a la Pobla Llarga, el 10 d'agost de 1939, ja van rebre els honors per ser màrtirs, en el cas d'Emilio al ser sacerdot, i morts per la repressió republicana. És a dir, que la memòria està per a utilitzar-la i per a recordar. I no poden estar sempre a la dreta i sent en el mateix historieta, de que els actes tenen que ser sempre per a tots. No n'hi ha que oblidar que és el segon acte, l'any 2014 el primer, perdoneu, 2016 el primer, 2017 el primer per a dignificar els afusellats, i l'any 39 ja van haver actes per a dignificar, entre cometes, els morts per la repressió republicana. I ja per últim, cal viatjar molt, cal parlar amb tot tipus de gent. Això també és un molt bon antídot contra el feixisme. No n'hi ha que tindre por a parlar o a arrimar-te a gent d'altre color, d'altres nacionalitats o d'altres. Jo vaig a posar el meu cas, en mi treballa una persona, un senegalès, des de fa 10 anys. La primera vegada que vam parlar amb ell no sabia quasi parlar espanyol, perquè feia molt poc que havia arribat a Espanya, en patera, havia deixat a la dona en estado i la dona es va alçar de matí i ella no estava, i simplement va vindre per a intentar donar una millor vida als seus pares, a la seva dona, a la futura filla que anava a néixer, i va tardar 7 anys en conèixer a la seva filla. Tot el transcurs de papers, de poder estar així legal, tindre els suficients recursos econòmics per a tornar al seu país, i
quan coneixes aquestes històries i me'n recorde que al principi li diem, bueno, com es trobava ell quan arribava a la Pobla a vendre aquests CDs que entonces pues, la gent comprava i demés, i ell dia avergonyit, perquè jo soc una persona treballadora, jo sempre m'ha guanyat la vida treballant i m'avergonyís de tindre que anar oferint que la gent me compre per poder menjar jo i els meus. I sobretot, me comentava, mos comenta, li entrava pesar de quan entrava al bar i molta gent, vaig a dir dones perquè normalment són les que porten el bolso, s'agarraven el bolso. I ell dia, però que jo soc un treballador, jo soc una persona normal i corrent que només intenta guanyar-me la vida i poseu-se vosaltres, no? Arribar vosaltres a un lloc i que te n'adones que la gent el que fa és dir, oh, este què és? I aquestes conductes són feixistes i això és el que n'hi ha que desterrar i apartar i sobretot soterrar ja per a sempre d'esta societat. Gràcies. Bé, ara si algú té alguna pregunta... Jo tenia una pregunta que era, fa poc el Partit Popular d'Alacant ha aconseguit que es tornara la denominació de molts carrers a la denominació franquista. I quan vas a molts pobles del País Valencià veus als carrers noms de franquistes o simbologia franquista de la falange. I jo em pregunto per a què serveix realment la llei de la memòria històrica si no s'aplica. Si no puguem ara en uns governs progressistes s'hauria de ficar, no? S'hauria d'aplicar d'alguna forma. Què succeeix ahir per a que no... Tampoc vull dir que és que jo he donat una resposta unívoca en el sentit del dret i tal, no? Però per un costat, en el seu moment, la llei de memòria va rebre algunes crítiques en el sentit que n'hi havia bones paraules però que a l'hora de l'aplicació es veien problemes i de fet estan passant. Però jo crec que també, a lo millor més que problema de la llei, és també un problema de les persones que han d'impartir la llei, no? En aquest sentit. I és una part, no? No vull dir que sempre sigui així, però que el topes moltes voltes en aquests casos en quin jutge o en quin fiscal el toca. No? I que això també explica d'alguna manera quina és la situació, quina és la història que hem viscut, no? I que dins que no va haver un canvi, no va haver un trencament, no va haver el que es va dir una transició, i la transició van haver alguns canvis molt importants, però també van haver moltes, allò que diguem el hardware, el nucli dur de l'Estat, que no va canviar, va canviar molt poc, o fins i tot després de 40 anys pràcticament encara es nota. No? I que aquest hardware, evidentment, en part està dins de la justícia. I això és una cosa que no, a banda de tots els altres problemes que té la justícia, de falta d'inversions, que és lenta, etc. Hi ha un altre problema del qual moltes voltes no es parla, i és que tenim, no sé, el 50% dels jutges són de l'Opus Dei. Clar, evidentment, a l'hora d'impartir després justícia, les interpretacions van com van. I això que també ha passat, per exemple, en l'exèrcit, el que ha passat en l'església, el que ha passat en altres formes de l'Estat i fins i tot funcionarials, i al final també qui té el poder, quines són les famílies que tenen el poder en les grans empreses de l'IBEX 35, i veiem que hi ha una continuïtat familiar, moltes voltes amb els mateixos que tenen el poder en el franquisme. Vull dir que hem canviat coses, però n'hi ha coses que encara estan per canviar i que n'hi ha molt de pes de la vella estructura franquista que no va perdre mai aquest poder important, aquesta relació que sempre ha tingut en Madrid tan forta, el poder de l'Estat en els grans poders econòmics, que són grans poders econòmics que ja vegeu, es dediquen sobretot a, més que a innovar, a fer infraestructures, a xuplar el pot, a cobrar comissions, que no tenim, de l'IBEX 35 no tenim empreses de noves tecnologies, o sigui que vaig inventar. D'alguna manera, la classe empresarial espanyola encara
moltes coses estan anclades en el franquisme, no? Antes fent pantanos, després fent pais i fent urbanitzacions, però que d'alguna manera ha sigut sempre. Jo, per lo que ens toca, no? Sí, a la Pobla Llarga i com a membre de l'equip de govern, i que me consta que Compromís, a través del regidor i el col·lectiu, ha demanat la retirada de plaques, no? Perquè el que són les carrers tinguem el Ramon Perales, però que al no col·locar divisionari n'hi ha cert debat de que si realment la gent sap qui és Ramon Perales o no és, nosaltres sí ho sabem, és entre cometes més polititzats o és més d'això, i al final l'efecte és contrari, perquè recuperes a lo millor aquesta història de qui era, qui no era, però és un debat i és cert que està ahí. Però n'hi ha que separar què està en una propietat privada i què està en domini públic. Jo veig una placa en un símbol antifeixista en el pianista Iturbi, en la finca. Allí n'hi ha propietaris que viuen ahí i que entenem que molt bé podrien llevar-les, perquè el que n'hi ha que evitar és el que ha passat. Si com a govern o com a autoritat municipal actue sobre una propietat privada, que va ser la resposta des de Secretaria al col·lectiu Compromís, si actues en una propietat privada, tindré l'efecte contrari, que per tu qui eres per posar-te en ma casa a llevar el que no és teu. Per exemple, torno a repetir, n'hi ha en moltes cases la típica plaqueta de que aquestes cases han fet baix el govern franquista i està ahí el símbol, com en el pianista Iturbi en la finca Isa, perquè no se retira això, n'hi haurà, estan els propietaris dels pisos, n'hi haurà jo no visc en un piso, però crec que n'hi ha això, no? Com es diu, un administrador de la finca i tot això, perquè no se lleva des de les persones. Ahí estaria el triomf, no? El triomf contra el feixisme o contra tot això, que els propis propietaris dels pisos decidiren en una assemblea, en una reunió, això n'hi ha que llevar de la porta de la nostra casa, perquè no es retira. Entonces, n'hi ha que separar què està en domini públic i què està en domini privat o què està sobre el privat. També tinguem un cas que se va demanar i que vam tindre el debat sobre la làpida que està en el cementeri, que estan els caídos por Dios y por España. Realment, on està l'exaltació franquista? Estan en frases o en símbols com misa, com el caído por Dios y por España. Ixa va ser la fórmula que vam elegir, no la destrucció, perquè al final ens agradarà més o menys, però no deixa de ser ja avui en dia part del patrimoni de la Pobla, i el que vam fer va ser tatxar aquestes frases que exaltaven el franquisme. I també perquè, com es pot veure en el que és la làpida esta quan entres al cementeri a la dreta, que estan els noms d'alguns dels represaliats republicans, en total van ser 13 i en aquesta làpida crec que ne són 5 o 6, el que posa és que això va estar costeado por los familiares, i això és el que els familiars ens diuen, vull dir que diuen, jo no ho he vist, diuen que tenen els documents com que això ho van fer ells, ho van pagar ells, que estaguera en la porta de l'església sí que seria decisió dels governants del franquisme, com va ser decisió del govern democràtic llevar-la una vegada dintre la democràcia d'ahir i deixar-la en aquest espai del cementeri. Però el que van fer va ser tatxar completament aquestes frases i aquestes expressions que promulgaven o que li donaven valor al franquisme. Així que en aquest tema, per a que no passi el que ha passat com en la ciutat d'Alacant, n'hi ha que tindre clar on estan aquests símbols, si estan en llocs privats, per què la ciutadania no actua, ahí és on i ahí dona la meva culpa, vull dir, potser des de la regidoria de memòria n'hi ha encara que fer molta feina perquè aquests propietaris se n'adonen que això no pot estar ahí, això ho tenen que llevar, i després tot allò que està en públic a la Pobla Llarga queda poc i sobretot la placa del cementeri es va llevar aquestes frases que exaltaven el franquisme.
que per seguir un poc amb el tema de la simbologia i prendre un poc com a exemple el de les plaquetes aquestes, vull dir, entrem en el tema de la consciència col·lectiva i de que, per exemple, a Alemanya seria impossible, impensable veure una finca amb una plaqueta, amb una esvàstica. Vull dir que moltes vegades sí que notes certa, no diré passivitat, però sí indiferència a aquest tipus d'això. Bueno, jo crec que fa falta una pedagogia molt important ja a nivell local i a nivell global ja també. No cal el micro. Bueno, més que una pregunta era si ens podries explicar, Josep, com a la teva faceta com a cantant, sempre s'ha dit que la Gossa és un grup antifeixista, no? I m'ha vingut al cap quan vos he escoltat la seva faceta de Ximo, sé que ha lluitat molt i ha estudiat sobre el tema del feixisme, el franquisme a la Pobla. M'ha vingut al cap el cas de la teva cançó, la vostra cançó de Tres de Pego. M'agradaria saber si sou conscients de la repercussió que ha pogut tindre sobre el cas aquest, que el desconec, suposo que serà com el cas de Julio Tomás Codina, i que ens explicares com ha anat aquest resultat de cara a tots els que hem seguit i som assidus al grup. Gràcies. Bé, la veritat és que quan m'han tocat per a parlar, vaig preguntar si parlar més del passat o del present. Perquè últimament sí que estic fent algunes xerrades i quasi més que com a cantant explicant la cançó de Tres de Pego i vos explico un poquet. Jo estic molt content perquè ara n'hi ha com una, podem dir, reviva de la memòria històrica i que en molts pobles n'hi ha molta gent que està volent recuperar les seues arrels. En aquest cas, clar, en el meu poble és Pego i ho sabeu, i quan vam fer la cançó només teníem 3 noms de 3 persones que havien mort en el camp de concentració de Gusen, a Ostermahausen, i que havien mort en un període de l'any 1941, en un mes de diferència, una cosa així, i que els 3 eren de Pego. A banda de que després resulta que s'ha anat investigant i resulta que no eren 3, eren 5. També perquè en aquell moment n'hi havia 2 que no estava com que eren de Pego, però sí que eren. El cas és que al final eren 5 de Pego. Dic que soc molt curiós perquè l'altre dia em van convidar a un acte com este, allí en el poble, que es va constituir l'Associació per la Memòria Històrica de Pego, i que començaven l'acte parlant, en aquest cas no els 3, sinó 5 de Pego, i que també deien que la cançó els havia funcionat com d'esperó per a constituir l'associació, i abans de constituir l'associació ja fa molt de temps, perquè alguns d'ells eren professors d'institut, que en el seu institut havien fet uns treballs de camp molt interessants amb els alumnes, d'anar recuperant la memòria, havien anat també al camp de concentració de Mauthausen, i havien fet aquests projectes educatius que eren molt importants, i a partir d'ahir havien eixit una associació per la memòria històrica del poble, el qual també a mi m'ompli d'orgull i també pensar que el que demanava al final de la cançó que era que la gran victòria que tenen aquesta gent que va patir i que va patir tant i que va morir pràcticament en l'infern, la gran victòria és que a pesar de tot avui dia se'n recorden d'ells i sobretot que se'n recorda d'ells la gent jove. I recorda que allí estava abarrotada la sala aquella de gent de l'institut i que seguien amb molt d'interès tot el que havia passat, que ens porta allò que l'educació és molt important. I sobre la cançó jo també volia dir que jo quan vaig fer la cançó, només tenia aquests 3 noms i vaig voler reconstruir la història i d'alguna manera vaig intentar construir la història de la cançó des del punt de tenint 2. Primera, que no sabia res d'aquestes persones en aquest moment. Després s'ha reconstruït tota la història, cada un, hi ha visites familiars i molts que des dels anys 70 havien tirat la toalla i havien deixat de buscar-los i que ara tornen a eixir i dic, m'abuelo, mon tío, tal, el qual és molt emocionant, i que els xiquets menuts ara reivindiquen, doncs mon tío era un dels que estava allí i tal. Per un costat això,
I per l'altre no tenia res i em vaig intentar inventar a partir dels antecedents i del que m'havia contat a casa de m'abuelo i de tot allò del front de Terol i després de perdre la batalla de l'Ebre, de pujar als Pirineus i de quedar-se en un camp de concentració en França, i que aquesta història que va tenir m'abuelo és una història la mateixa que van tindre molts dels republicans valencians espanyols que van acabar al camp de concentració de Mauthausen, en camps de concentració del sud de França, com podia ser Argelers i altres camps així. Vaig tindre jo la sort també, perquè si no estaria segur de que m'abuelo tenia sort que va tindre la sort que ell va anar a la guerra per quintes, encara que era roig, però i això, l'excusa aquesta sempre li va valdre per a que la seva família replegara firmes entre les autoritats franquistes del poble i el deixaren tornar a Pego. Però clar, hi va gent que no va tenir aquesta sort i acaben allí, al final van ser 5 de Pego que van morir allí en els camps de concentració. Però jo el que volia contar en la història, sobretot, que és el que he dit abans, per això he començat la història i tota la informació que tenia, l'important de la història no és només el final. El final és de lo que ens en recordem, és el més trist, però també és important contar tota la part anterior de les il·lusions que tenien aquesta gent, de quina era la seva vida, perquè jo recordo fa molts anys, en una xerrada com aquesta, fa molts anys, no sé, farà 15 o una cosa així, o 20, que encara n'hi havia alguna gent que venien a les xerrades que havia viscut la guerra i havia viscut la repressió. Clar, n'hi havia alguna gent que deia perquè és que els rojos també posar allí, van pegar a sol, inclús antes de la guerra, va haver disturbis, bueno, bé. I això és del tot legítim que ho digui, no? Però clar, recordo un home molt major que va alçar el braç i va dir, mireu, sabeu com vivia la gent en un poble com Pego i en un poble com este, segur, també, en aquella època, com vivia el 90% de la gent? El 90% de la gent vivien fent feina 12, 13, 14 hores al dia, de sol a sol, i sense pensar en res més que treballar. I quan intentaven dignificar la seva situació, que en aquests moments dignificar la seva situació volia dir ajuntar-se, muntar un sindicat i fer les seves propostes, el que estava en un sindicat, ell anava a llogar-se per matí a la plaça i ell no tenia feina. Això és molt bonic de dir, però si tens que portar els diners a casa, per la família, pels xiquets i tal, això evidentment crea uns conflictes socials brutals. I que no vol dir que justifique la violència o que justifique res, però que hem de saber què és el que passava per a després poder entendre què va passar allí, que no era només una cosa que es van tornar tots locos i van començar a pegar-se dins. I això és un poc la història que la tinc bé perquè últimament estic fent xerrades sobre el tema. Gràcies. Bé, doncs, si ningú té cap pregunta, fem un paro de 5 minuts, això, i seguim amb el guardó. Moltes gràcies per assistir. Demanar disculpes que n'hi ha concert ara a les 8 i me'n tinc d'anar. Demano disculpes públicament a Norbert per no quedar-me i enhorabona, Norbert. Molt bé, doncs ara seguim. Un segon.